Hola, bon dia. Benvinguts a Tomàs Restaurant Gastronòmic, Tavernes de la Valldigna. I avui anem a preparar, perquè deixa constància, de forma professional, l'arròs de la Valldigna, l'arròs típic d'esta terra, que ara estem fent un esforç entre tots, sobretot la gent professional i no professional també, per rescatar aquesta recepta, instaurar-la, actualitzar-la i sobretot que continuï al llarg del seu any. En primer lloc, el que necessitem d'ingredients els he ordenat per a que tots pugueu fer la recepta per ordre d'aparença. Oli d'oliva, verge, sal, tires de pimentó roig, les famoses i típiques pilotes de carn en sang de conill, el pollastre, el conill, els fetgets, el garrofó i la tavella, la batjoca ampla, batjoca verda. Després, per al sofregit, necessitem pimentó dolç, tomata natural ratllat, l'açafrà en bri, ginebra, l'arròs de València, per supost, i per acabar i donar-li aquest toc tan nostre de la Valldigna, un poc de rom fresc. Com en la recepta tradicional de la paella valenciana, posem l'oli i la sal per a temperar el que és el secret de la paella, que és caldera. Una vegada l'oli calent, posem les tires de pimentó roig, que són els ingredients principals que caracteritzen l'arròs de la Valldigna. Ara el següent ingredient que és característic de l'arròs de la Valldigna són les pilotes fetes en sang de conill, tomate de cerdo, el pinyonets, una miqueta de julivert i la carn. Per a que estiguen un poc més compactes, es posa pa ratllat, i a qui li agrada posar una miqueta d'all, una miqueta de llima tallat, o canella, això ja és el gust de cada un. Però les tradicionals, con carn magre, la sang de conill, els pinyonets, algo de julivert i el pa. Agarra un color característic per la coagulació de la sang. Jardí de primavera. És tradició a la Valldigna posar el peixet després de la verdura, sofregir-lo, apartar-lo i menjar-se-lo com a verduret. Cabells rosos com el sol. Quan plovia ens refugiàvem. Si posem tomata natural, una cullerada generosa de pimentó dolç, de pilones de sal, sofregir, que no
Ara posem les hebres de safrà. Nosaltres gastem safrà d'esbrit, que està dins del Consell Regulador de la Safrà de la Manxa. I és una hebra de safrà que a nosaltres ens agrada molt perquè ja ve tostada, no tens que tostar-la abans. Este té la peculiaritat que ja ve tostadet, doncs ens facilita molt la feina als cuiners, no? Que directament de la caixeta té un aroma i un acabat molt fi, molt especial. El que fa la seva faena és la safrà de nebre, que ja ens donarà aquest sabor tan característic del safrà que té l'arròs de la vallina o la paella valenciana. Si fem la paella o l'arròs com estem fent ara, si posem àvia, doncs ara la tindrem uns 40-45 minuts. Entonces, aquesta àvia es transforma en caldo, perquè dins hi ha verdura, està la gra de safrà, està el sofregit i està la carn. Tot això li donarà sabor. Després de 40 minuts tindrem un caldo molt concentrat. 40-45 minuts, fins que veiem que ha baixat prou el nivell d'àvia, tenim el caldo ja fet, aquesta àvia s'ha transformat en un caldo molt concentrat de tots els sabors del sofregit, de la carn i de les verdures que li hem posat, i després ja estaria dispost per abocar-lo. Nosaltres sempre provem l'arròs dacsa, l'arròs de València. Posem les pilotetes, les característiques pilotes de carn i en sang de conill. Per aquí també recordem que les havem tostat per fora, estan algo fetes, però necessiten més temps de cocció. Per tant, les posem en el caldo perquè també solta el seu jugo i també s'acaben de fer. Repartim bé l'arròs i les pilotetes, tota la verdura i la carn. I ara sols falta uns 20. Vale, una volta s'ha evaporat la meitat de lo que pensem que pugui ser l'àvia que tenim, el caldo, posem les tires de pimentó, tan característiques del nostre arròs. I tindrem la resta, els altres 10 minuts, fins que absorbisca el que queda de caldo. Posem unes rametes de romer fresc, del rentadet, de la muntanya. Una recepta molt senzilla. Us anime a que la elaboreu de seguir. He pensat en buscar i dins meu ja no el trobe. Ja no sé cap a on vaig i no entenc tantes coses. No sé amb el temps que diràs, és difícil mirar-te. Ara el cor em fa mal. I ara, com està acabant-se l'arrosset, com és costum a la Valldigna, anem a fer-nos la vinaora. La casalleta fresqueta i després l'arrosset. Salut! Salut, salut! És el punt de l'arròs en el que tenim que aconseguir el sucarraet. Sucarraet és suc agarrat, o sigui, el jugo o el caldo que puga quedar en la paella, que s'agarra una miqueta, no que es cremi. Arribar a aquest punt és complicat en les primeres voltes que ho fem, però arribarà un moment en el que ho dominarem, no? Tenim que esperar que els sucres de l'arròs, de les verdures, de les carns, etc., caramelitzen en el fons i es fa un suc agarrat, un agarraet tan bo que ens agrada que tosta aquest arròs. Evidentment, unes voltes no pot passar, altres voltes no arribarem, però anirem jugant i controlant el temps fins que agarrem aquesta tècnica que és la de suc agarrat.
pensant, pensant en tu. Pensant, pensant en tu, pensant en tu.